Benvinguts lectors i lectores del Torró d'en Barra Actualitat. Avui celebrem aquest primer aniversari, estem celebrant aquest primer aniversari del Torró d'en Barra Actualitat i hem volgut fer-ho d'una manera molt especial, que és doncs, amb una portada que veureu d'aquí pocs dies, que és una portada especial d'aquest primer aniversari, que l'hem encarregat a una persona que creiem que és de les persones més brillants, més creatives que tenim aquí al Baix Gaià. I estem al cor del Baix Gaià, estem a les Pies de Gaià, a Casa Magodi, i estem amb Nil Bertolozzi, que és aquesta persona, aquest artista, aquest dissenyador que ens fa aquesta portada. Hola Nil, com estàs? Hola Jordi, molt bé. Bueno, estem aquí a Casa Magodi. Què és Casa Magodi, a la gent que no ho coneix? Casa Magodi és un petit lloc que abans no hi havia res, era tot muntanya, i que mon pare, quan tenia 20 i pocs, va decidir crear aquest entorn, no? I pedra a pedra, els marges que es poden veure, ell amb uns altres ho van fer, o sobretot ell. Per exemple, on estem ara situats és un mirador que es va fer ell, i des d'on es veu Torró d'en Barra, no? Per això crec que és un lloc perfecte per fer l'entrevista. És ideal perquè és això, tenim aquesta visió de Baix Gaià, que veiem el mar al fons, veiem també territori d'Altafulla, la Nou la tenim darrere tapada per aquests arbres, és un lloc molt maco. No sé, parlem potser del tema que és el Covid-19. El Covid-19, primer de tot, on vas passar aquell primer confinament i com t'ha afectat, no sé, la teva obra, la teva creativitat, aquest sotrac? Sí, vaja, el vaig passar a Barcelona perquè just em va agafar, perquè treballo a Barcelona, normalment com a dissenyador, i em va agafar allà. Llavors, en aquest sentit, soc dels que va prendre bastanta consciència des d'un inici. A casa meva són gent de factor de risc per edat. Jo venia de Barcelona, que era un dels principals focus d'infecció del país, i vaig decidir quedar-me a casa tot el confinament, no? Bastant bé, perquè en aquest sentit, no sé si a tots els artistes o la gent que fa coses sense que ningú els hi demani, tenen el mateix avantatge, suposo que sí, que tu t'entretens, i jo me'n vaig entretindre bastant al confinament, no? Si no dibuixava, mirava qualsevol sèrie, o em posava a fer música, jo què sé, feia mil coses, no? Llavors, en aquest sentit, el confinament el vaig mig disfrutar, no? O el vaig poder gaudir d'una altra manera. A nivell de feina, en el meu cas, normalment els projectes artístics i coses així, i tant de disseny, els faig sobretot a la tardor i a la primavera, no? Llavors, en aquest sentit, el Covid em va donar... Era la primavera, estàvem allò... Aquell primer confinament era la primavera. I en aquest sentit, bé, es van anul·lar algunes coses, però bé, moltes altres, com que era digital, o era per premsa, o era per temes més de paper, que s'havien de reproduir, doncs en aquest sentit no vaig tindre tant de problema. Ara mateix, per exemple, fa cosa d'un mes, es va fer un event a Sant Sadurní d'Anoia per les festes de la Fil·loxera, i jo els hi vaig pintar un quadre en directe i tal, i tot amb les mesures de seguretat específiques, no? Jo crec que realment, si es tenen les mesures adequades, podrien fer pràcticament tot, no? I sobretot tornar als espais oberts, a fer coses més a l'exterior, que crec que aquest és una mica cap on ha d'anar els nous paradigmes, no? Sortir d'aquestes ciutats que al final semblava que havien de ser... Tothom havia d'anar a la ciutat, i ara s'està donant compte, no? O com a mínim jo crec bastant fermament, que les nostres ciutats són focus d'infeccions, perquè són massa gent, no?, en una ciutat. Per tant, espero que cada cop es comencin a fer més projectes, més coses, però tot aprofitant els espais oberts, no? Perquè en el teu cas vius entre Barcelona i Vespella. Sí. Quan intento connectar, no?, desconnecto de Barcelona i vinc aquí, em poso a llaurar, o a passejar, o pintar, o el que sigui a grans formats, no?, que també és una cosa que a Barcelona és més complicat.
Clar, en el teu cas estàs molt vinculat a la terra, potser també tu neixes amb el teu pare, que va ser el que va crear Casa Magodí, el que va fer-ho pedra a pedra, marge a marge, les oliveres, els garrofers, que són el paisatge del Baix Gaià. Sí, aquesta flora perenne, no? Que això és la gràcia, ara és tardor però sembla que sigui primavera també, no? A part del clima que ens acompanya, per mi això és un paradís, no? En tots els sentits, aromàtics o per als sentits, no? En si mateix. Cada cop vinc més i crec que a la llarga m'hi quedaré, perquè és el lloc que m'agrada viure i on més creatiu em sento, on més en harmonia em sento i d'on més acabo traient, no? En qualsevol passeig doncs, em trobo una pedra que li trobo 1000 històries, no? I amb això a mi ja m'omple. Si t'inspira més que no pas el paisatge urbà, d'una Barcelona, per exemple, o una Tarragona. Sí, les ciutats al final estan molt fetes i està tot molt estandarditzat, tot molt a gust de, no ho sé, de la gent potser. Per mi, la ciutat és un paisatge imaginari, fictici, que en aquest sentit sí que seria el súmmum de la creativitat humana, perquè no té res a veure amb la natura, no? Però jo, que soc molt creatiu, o com a mínim això em fan pensar, no? També, i també ho sento, no? Que tinc aquesta necessitat intrínseca de fer i de buscar i de retransformar i d'anar canviant tot. A l'estar a la natura, de sobte trobo que aquí hi ha una arquitectura molt més intel·ligent, no? Que no pas la que hem creat els humans, no? Que està a la ciutat, que està molt bé, que tens oci, etc. Però vaja, avui en dia no és com fa 30 anys, no? Abans no tenies internet aquí a Vespella, no podies anar al cine, si volies anar al cine t'havies d'anar a Tarragona, ara ja te'n pots anar a 10 minuts d'aquí, qualsevol cosa, no? En aquest sentit jo crec que els petits municipis de l'entorn doncs, tenen bastanta oferta en tots els sentits. Després a mi m'agrada molt menjar bé. Menjar bé vull dir doncs, unes bones bledes, uns bons espinacs, un tomàquet... Sí, menjar sa i bo, sí. I aquí es troba, també, no? A la ciutat, doncs, bé, pots trobar algunes coses, però no és el mateix. Llavors, si el que busco és qualitat de vida, per mi la qualitat de vida no és tindre un hospital al costat de casa, sinó és tindre un hort al costat de casa, no? Aquí a Casa Magodí també hi ha passat molta gent, per tant, gent del món d'això, de la cultura, del món de l'art, han passat per aquí, pel Baix Gaià. Bueno, sí, què recordes d'aquella època amb el teu pare? De la cultura i de les ciències de tot tipus, perquè mon pare era un home bastant eclèctic, no? O sigui, en aquest sentit que tocava tots els pals o li agradava xerrar amb qualsevol, no? Me'n recordo un teòric, que es deia, un filòsof que es deia Dietrich Malov, que és un dels creadors de la teoria del caos, que aquest home es va emocionar i es va posar a plorar perquè es va passar 2 o 3 matins anant just quan sortia el sol davant de l'escultura Alfa i Omega i deia que per ell era un crític d'art molt famós, que havia escrit per el Tàpies i per altres artistes importants catalans, i va dir que era l'obra d'art total, no? Que componia tenia tots els elements, ja sigui per l'entorn, ja sigui per simbologia, i perquè està en un indret, perquè al mateix temps fa un homenatge al poble i al mateix temps a la mateixa cultura mediterrània, a la democràcia, etc. I li va semblar que era l'obra total, no? Imagina't, bueno, tu ho has vist, no? Que ets de Torredembarra i tots els de Torredembarra ho heu pogut gaudir, el que és veure la sortida del sol amb l'escultura, i ell just va donar la casualitat que va arribar en una època que quasi bé, segons on es posés, podia veure el sol just pel mig de l'escultura, i suposo que això amb ell el va cautivar. I aquest mateix home va fer una ruta per tots els Andes de Latinoamèrica, Sud-amèrica, exacte, que hi ha 2 o 3 escultures, reproduccions de l'Alfa i Omega amb un altre material, però vaja, que l'Alfa i Omega està a Torredembarra, l'original,
però que al mateix temps aquest símbol ha esdevingut símbol a altres llocs, no? Com a element d'unió, de democràcia, d'una forma total. Bueno, sí, està Torredembarra, però clar, és un tema que avui hem de parlar-ne, que l'any 2018 es va haver de retirar perquè estava per problemes estructurals, no s'havia fet el manteniment adequat i es va haver de retirar, i això diria que va ser el 2018, mitjans de 2018, si no m'equivoco. Sí. Per tant, ja fa quasi 2 anys i mig, i de l'Alfa i Omega no s'ha sabut res més. De moment no sabem res, estem a l'espera dels últims comentaris que vaig llegir al diari i vaig sentir a la ràdio, que era que l'anaven a posar, que estava tot ja en vies de desenvolupament, no? Per poder, ja tenien els pressupostos, ja ho tenien tot fet, no? Seguim a l'espera, no contesten mai correus, no ho sé, a mi em sap molt de greu, perquè sóc el primer que he posat la mà per fer de tot, l'associació de veïns de Bajamar vol que, com a mínim això em van transmetre, que es tornés a posar, igual que qualsevol agrupació política de Torredembarra, que a la fi emparen, no? o representen la resta de votants, tots en general volien, no ho sé, el pressupost que van presentar era bastant viable. Si recordem que el pressupost era, diríem, el pressupost de la construcció de l'escultura. O sigui, refer el bloc és més car que refer l'escultura, no? Perquè ens posem una idea de pressupostos. No ho sé, jo crec que a nivell econòmic mai ha de ser un problema ni ha de ser la premissa, no? Per què? Perquè és una cosa que ja ha donat, és una cosa que tothom se n'ha enriquit, tu vas per Torredembarra i tothom ha fet samarretes, tothom ha fet penjolls, qualsevol bar que vagis hi ha publicitat. Exacte. Aquí hi ha un branding, que és una cosa tangible i intangible, que s'ha carregat, i era un branding que tothom s'ho havia fet seu, o sigui, era un element que tothom s'ho havia fet seu. No entenc el motiu i no entenc la desídia, no? O sigui, no fer-se encàrrec d'una manera com s'ha de fer, no? I a mi l'excusa de no, és que això ja estava malament perquè abans que jo vingués, doncs no sé, jo sóc dels que si arribo i ja està malament, ho arreglo, no cal esperar-se, no? I també sóc dels que pensa que l'escultura no calia treure-la, l'escultura es podia arreglar in situ, no he vist cap pont que el treguin sencer per arreglar un tros, o sigui, a Torredembarra mateix hi ha gent que es dedica a fer, a sellar ferros a sota l'aigua i aquesta gent et podran dir que es pot fer perfectament, per exemple, no? O sigui que el lloc tampoc és un problema, perquè si es solden, no sé si es diu així en català, solden, no? Sí, soldar. Soldar, no? Si es solda a sota el mar, doncs també es pot fer a fora, no? És com el que et dic, si vols, fas, o desfas, que és el cas. No serà un tema en el qual des del Torredembarra Actualitat estarem a sobre. Seguim parlant, ara parlaves de branding, clar, perquè tu tens una pota molt posada en el món del disseny. Jo recordo que fa un parell d'anys es feia el disseny d'una ampolla d'oli, que fins i tot va guanyar premis. Va guanyar, entre altres, el primer que va guanyar va ser el premi al millor packaging de tot l'estat, d'aliments, o sigui, packaging d'aliments de tot l'estat. I molt bé, això ho vaig fer amb Mas Montseny, amb els quals són uns productors d'oli d'aquí del Morell, i amb els quals he seguit fent més dissenys, els quals també han anat guanyant, tant premis com per la qualitat del producte, que és dels millors del món, dit pels premis que tenen, no? Que són premis internacionals, al Japó, als Estats Units, aquí a Espanya, o que a la fi guanyar un Premi Catalunya, per exemple, solen guanyar sempre el Premi d'Arbeca, que és com la cuna de l'oli, no? O sigui, què més pots demanar, no? Si ja guanyes el premi a la millor arbequina a Arbeca, sí, te poden donar a Nova York un premi, no? Però en realitat per mi el que més compta és el del lloc, no? Que és el mateix, a mi quan el meu projecte, que és de la terra, ostres, a mi m'enrotlla molt més que no pas que també està molt bé, però aquí hi ha un punt afegit que a mi m'agrada molt, i a nivell de branding, doncs, com a espècimen també em va bé, perquè no des de lligar-me una mica més a l'entorn.
Molt bé. Si estàs en aquestes dues potes, diríem, perquè clar, molta gent se pregunta, avui en dia un artista com es guanya la vida? Com tira endavant? És a dir, diríem que amb el disseny guanyes diners i amb el més de l'art... Jo guanyo... Aviam, jo el que a mi m'agrada fer, tant en art com en disseny, si puc, és el que jo crec. En art, o tens l'avantatge que caus en un lloc que et deixen fer el que vulguis, o el propi mercat et marca molt, no? O sigui, de sobte, escolta, que es venen més els quadres blaus, doncs la propera sèrie vull que la facis tota blava, no? Potser et dirà el galerista. I tu diràs, ostres, però jo ara estic amb els vermells, no? Llavors, en aquest sentit, el disseny em dona l'espai que jo necessito per fer el que jo vulgui, quan ho vulgui i segons vulgui, no? O sigui, a mi m'agrada fer també les coses amb temps, o sigui, no m'agradaria fer 20 exposicions a l'any, m'agrada fer una o dues a l'any. Per què? Perquè tens molt de temps o cada 2 anys, inclús si és una exposició molt bona, molt interessant i amb un espai molt gran, m'agrada tindre temps per pensar, per donar-li voltes i que potser l'últim segon ho canvio tot, no? Però sobretot això, el disseny el compagino perquè em doni una mica més d'ales i sobretot també per poder... el ser bastant... tindre un cap tan dispers o creatiu, jo necessito fer una mica de tot, no em puc quedar només pintant o dibuixant. El meu tarannà em diu que com que m'agrada pensar i criticar les coses, no, en el sentit positiu, doncs m'agrada repensar i crec que el disseny és el camí per poder fer aquestes coses, no? A mi m'agrada molt dissenyar, no m'agrada tant, potser, com pintar i com el que et dic, fer el que em doni la gana, però em dona ales a poder desenvolupar un discurs i en aquest sentit m'interessa molt el disseny. També, per una altra banda, vaig estudiar en una escola d'art i disseny, tinc molts amics que són dissenyadors, alguns que feien disseny ara són artistes, plenament, no? Vull dir que a vegades el propi entorn, les pròpies amistats, el dia a dia et va portant cap aquí, cap allà. També a disseny, mica en mica m'agrada ficar més el meu segell, no? M'agrada escollir, quan em ve un client, tampoc els busco, no? En aquest sentit, però quan em ve un client i em diu vull que tu em facis una cosa, doncs en aquest sentit tens molta llibertat, no? També sí que hi ha una part funcional, una part industrial, tot això que també el dissenyar doncs, també has de tindre en compte i bé, intento moure'm, no? Com el vent o com l'aigua, no? Adaptar-me a la situació i ara, per exemple, que deies lo del Covid abans, no? Doncs el disseny en cert sentit m'ha donat per poder no tindre que estar-me preocupant, no? De si havia de fer una exposició, com sortiria, perquè com molts projectes, per exemple, un dels projectes que s'havia d'estrenar... Si el Covid ha aturat algunes exposicions teves... Sí, ha aturat coses o com a mínim les ha posposat, no? Ara, per exemple, teníem un projecte entre uns quants, al qual jo estava implicat, que és Natura i Arts, que és una cosa que es fa, ara es fa en un altre lloc, no? Però que és un event artístic dintre d'un parc natural, no? En aquest sentit té totes les possibilitats de poder-se realitzar, no? L'any passat just va tocar en plena... Bueno, l'any passat, aquest any, l'edició d'aquest any la van tindre que anul·lar per temes del Covid i la van fer... la van gravar, no? Van gravar totes les experiències dels diferents artistes a l'entorn i suposo que si al final es fa, ara mateix, suposo que es faria amb les mateixes condicions, no? Però jo és el que crec, amb un entorn natural i mantinguent bé les distàncies, amb la higiene adequada, tot es pot fer. No entenc la situació actual, m'he informat moltíssim, estic soc molt conscient del que és, soc molt conscient que no es fa, en aquest país no es fa el que s'hauria de fer, i de moment, si l'he agafat o no, doncs no ho he notat, però el que sí que tinc clar és que hi ha mesures que no es prenen i
vaja, però que si es prenguessin es podria fer tot, i més a nivell cultural, que potser és un dels primers elements que s'haurien d'obrir. No? No et dic tancar-te en un cinema, potser els cinemes s'haurien de fer la fresca. No, no s'han de parar les coses, s'han de buscar alternatives. No? I en aquest món jo crec que els dissenyadors en aquest sentit hem de pensar en aquestes coses, buscar solucions i crear paradigmes, no? I maneres de pensar, perquè al final el que dissenya, tot el que toquem està dissenyat de certa mesura. Com deia un amic, els dissenyadors hem de ser dissenyadors de sistema, no? Què vol dir? Que has de pensar el que els altres hauran de fer, perquè no tothom, jo que sé, un metge estudia medicina, tal, però les eines li venen fetes. Un metge, sí que n'hi haurà alguns que inventen un làser o el que sigui, però el làser ja els hi ve fet. No? Hi ha un dissenyador allà, hi ha un enginyer que s'ha ajuntat amb un dissenyador, o els dos són la mateixa cosa, en certa mesura. Així que, vaja, jo crec que la cultura, i en aquest sentit els esdeveniments que s'han anat aturant, es podrien haver fet, com el cas de Sant Sadurní, que es va fer, un event per quasi 500 persones, on hi havia 1 metre de separació entre cada persona, on tothom que entrava havia de donar les seves dades i l'assentaven en un lloc concret. En aquest moment, o sigui, en el moment que es fa això, doncs ells saben on està cadascú, qui hi ha al costat i tal. Si hi ha algun cas al llarg dels propers 15 dies, doncs saps qui tenia al voltant, com a mínim el dia d'aquell event. No? És una manera de trobar. Tampoc crec amb la obsessió, no? Amb aquesta dèria tan forta que s'estigui fent. El que crec que s'hauria d'invertir més és en temes de medicina, fer més hospitals, donar més recursos en aquest sentit, a fons perdut. Perquè la medicina, el problema de la medicina és que no és a fons perdut, quan la salut hauria de ser a fons perdut. No? Busquen uns rendiments econòmics d'aquestes grans empreses, corporacions, grans farmacèutiques... Que és el de tangible i intangible, no? Per mi les coses intangibles són les més importants, i aquestes no es poden calcular. I aquestes no s'han de calcular. O sigui, la salut no s'ha de calcular, la cultura no s'ha de calcular, el benestar no s'ha de calcular, no? En general, tant físic com mental. Hauria d'estar, no et dic subvencionat, però sí, però que fos el que et dic, per salut humana, perquè a la fi estem tots tancats al mateix món, no? Qui diu que hem de ser egoistes? No? Doncs uns pocs, els que ho són. No? Molt bé, per anar acabant, parlem d'aquest primer aniversari del Torredembarra Actualitat i del que ens has preparat doncs, per celebrar aquest aniversari. Per l'aniversari, el primer aniversari, us he preparat diverses idees. No? Això és part d'un... Jo volia fer un 1, i com que al mateix temps doncs, també crec que a Torredembarra, el meu vincle, a la fi he nascut aquí, m'he criat aquí. Vas estudiar a Torredembarra. He estudiat a Torredembarra i tot, però al final hi ha 2 culpables, no? Que és el meu pare i la meva mare, o la meva mare i el meu pare. I vaig dir, ostres, ja que has de fer un 1 i ja has fet un abecedari, que vaig fer per una exposició a Sant Sadurní d'Anoia també, és un abecedari que és un homenatge a les paraules. Jo li vaig titular abecedari intangible, no? Intangible sobretot per això, perquè no es pot calcular, com deia abans. No? I en aquest sentit és un vocabulari que sento que ell m'ha regalat sense dir-m'ho, no? O sigui, sense poder-se calcular. D'on t'has tret això, d'on t'has tret allò? Doncs mira, és el dia a dia, és el fer, és xerrar de qualsevol cosa, etc. No? Llavors, el que jo crec que seria molt maco, que la portada o l'interior doncs, tindre un 1, que a mi es podria relacionar de certa mesura, no? En Torredembarra, ja fos per les anèmones o per les formes marines, el cel estrellat, la bandera de catalana, no? Vaja, jo crec que seria molt maco doncs, tindre aquest 1. Després, per una altra banda, també havia pensat potser de fer les lletres, no? De Torredembarra, com la T, la B i la D. Són el TDB, Torredembarra Actualitat. Exacte. Jo crec que tots aquests encaixen. I després aquests, si quedés més espai, crec que també encaixen bastant. Fa uns quants anys que em va donar per fer
retrats, però retrats com jo crec que al final ens veiem, no? Nosaltres ens veiem sempre de la mateixa manera, però jo veig molts colors, veig moltes taques, i fa molts anys que crec, perquè és el que et deia abans, no? O tu em preguntaves, diu, ha passat molta gent, no?, per aquí, doncs han passat científics, ha passat gent de tot tipus, no? I recordo una vegada que em va quedar clavat que som sacs de bactèries, no? Això avui en dia doncs està... Home, jo crec que està molt d'actualitat, no? Això sí. Llavors, doncs, per mi aquests caps, que a la fi són com caps humans o caps d'humans plens de bactèries, plens d'històries, i crec que també podrien arribar a encaixar si quedés espai per dintre, no? Molt bé, doncs tenim tot aquest material i veurem com l'acabem d'encaixar en aquest número especial que serà aquest número del primer aniversari, que a més ens fa molta il·lusió doncs, comptar amb la teva col·laboració i doncs, haver tingut aquesta xerrada en un indret tan especial, perquè és molt especial com és Casa Magodí, el cor de l'Espriella de Gaià. Moltes gràcies, Nil, i esperem que tot això s'acabi ràpid, que puguem tornar a la platja, que l'Alfa i Omega torni també al seu lloc i vaja, i moltes coses més, no? Però que crec que no tenim temps per dir-les. Moltes gràcies i fins una altra.